El marc en el que surt d'aquest projecte de recerca era posar en relació diversos territoris d'Europa, que hi ha una identitat, una pervivència, una singularitat, podríem dir, de caire regional en aquest sentit, malgrat que vagin canviant o desapareixin els estats. El repte era conceptualitzar científicament què és la identitat catalana, quan sorgeix, per què es manté i en què es singularitza. Quan un entra a estudiar-ho, es troba amb què historiadors i intel·lectuals molt reconeguts en el sentit no sols que la seva obra és reconeguda, sinó que treballaven molt bé en mètode científic, trobes que les conclusions són absolutament contradictòries, perquè al llarg del segle XX tots els grans historiadors catalans han donat respostes absolutament diferents. Per uns, Catalunya, amb la seva identitat, diguem-ne la nació catalana, neix en el segle IX, en altres en el X, altres en l'XI, anem al XII i del XII al XIII. És un decalatge enorme. I llavors hi ha gent que llavors es fa la pregunta des d'un altre plantejament, que és anem al plantejament etimològic, quan apareix aquest mot Catalunya i què significa. Clar, llavors a partir d'aquí trobem que la disparitat encara és molt més gran, perquè hi ha dotzenes d'interpretacions sobre què significa Catalunya. I si es plantegem el que és la nació catalana, nació, el terme nació, encara arribem a un debat molt curiós sobre nació, si és nació o no és nació. A partir d'aquí hem assumit plantejar-ho a partir de termes claus que serien identitat, cohesió social, percepció, assumpció, percepció externa i assumpció interna, la funció de les institucions. Per tant, hem pogut anar desgranant uns elements conceptuals que ens han permès treballar científicament i estructurar-ho millor. L'alta edat mitjana, és a dir, del segle IX al XII, una progressiva aproximació, podríem dir una convergència, dels trets socials, econòmics, polítics i culturals d'uns comtats desenganxats de la matriu carolíngia, que està al nord-est de la península Ibèrica. Per tant, una aproximació. Aquesta aproximació, en el segle XII, és tan clara que permet tenir una percepció externa. Per tant, des de l'exterior es percep aquesta progressiva cohesió. Això explica que el mot Catalunya apareix per primera vegada a l'exterior. És des de l'estranger que diuen aquests són diferents i això és Catalunya. A partir d'aquí hi ha una assumpció interna i a la baixa de mitjana, segles XIII-XIV, hi ha un altre element llavors que és la singularització d'aquest conjunt com la terra catalana i la nació catalana. I a partir d'aquí un altre element que és la representativitat a partir d'unes èlits que representen a la nació catalana i per tant les institucions, tenir institucions pròpies i fins i tot les institucions representatives que enfrenten a la monarquia, és a dir, el nucli de la Generalitat, que és el col·lectiu que el discurs de cohesió que utilitza és la cohesió i la representativitat de la terra de la nació catalana. Sortim de la baixa de mitjana i entrem als segles XVI, XVII i XVIII. Ens trobem que hi ha dins de la monarquia hispànica hi ha una voluntat de, o la necessitat o un desig de cohesionar una entitat que és Espanya, sobretot a partir del segle XVII, amb una voluntat que no té en compte aquesta identitat específica de Catalunya. Clar, això porta a una sèrie de reaccions de pervivència que succeeixen en el XVII, en el XVIII i de nou en el XIX. En el segle XIX, a més, s'ajunta la singularitat de Catalunya, perquè és un territori industrialitzat, amb urbanisme, amb la importància de la capitalitat de Barcelona, i això doncs fa que tinguem un decalatge amb el discurs que provoca una cohesió més forta. Per tant, hem aconseguit trobar un fil conductor que ens ve des de l'alta de mitjana fins ara i ens explica llavors aquesta seqüència sense haver de buscar doncs, moments fundadors ni buscar problemes d'aquest tipus. Bé, el lector trobarà unes respostes a la identitat catalana adequades al que correspon en el segle XXI. Hem intentat superar les repeticions i, en canvi, renovar i entendre la nostra història i les nostres arrels. També trobarà un emmarcament de la identitat catalana en l'àmbit europeu, que jo crec que és el que ens faltava també per entendre-ho bé. No és tant una singularitat com una bona contextualització que ha de ser a nivell europeu. I també trobarà
el fruit d'una recerca feta precisament en aquest marc europeu. Per tant, jo crec que també, i encara hauríem de dir, que trobarà una obra bastant plural, perquè permet ser una obra de recerca, però que a la vegada té una voluntat divulgadora.